Feia molt de temps que aquí en el club volíem fer un projecte d'àmbit social, poder ser amb nens, i vam trobar que el Carrilet, que és una institució, una escola amb nens amb autisme i amb psicosi infantil, aquests nens tenen necessitats extraescolars perquè, degut a la seva problemàtica i la seva malaltia, no hi ha moltes institucions, ni molts clubs, ni molts gimnasos que es vulguin fer càrrec d'aquestes activitats. Aquesta iniciativa és, primer de tot, que aquests nens es puguin integrar amb altres nens, que puguin conèixer l'activitat del bàsquet, no només la part tècnica i la part esportiva, sinó també la part social, no? Que ells puguin estar amb altres nens, amb entrenadors, amb gent que sigui fora del seu cercle, no? Que és un cercle bastant tancat degut a les seves capacitats. L'objectiu és que els nens i nenes amb autisme, degut a la seva malaltia, que són nens que tenen problemes per adaptació, problemes de comunicació, puguin estar amb altres nens i, a part de l'esport i a part de la tècnica esportiva que ensenyen els nostres entrenadors de bàsquet, puguin relacionar-se i fer companyerisme amb altres nens. És important perquè aquests nens, com he dit abans, tenen moltes dificultats per fer extraescolars i nosaltres li donem aquesta oportunitat, l'oportunitat de poder estar fent un esport i relacionar-se amb altres nens. No, la veritat que no. Les retallades a nosaltres no ens han afectat perquè, com he dit abans, nosaltres som un club sense ànim de lucre. Les quotes que cobrem els nostres jugadors són específicament per pagar els nostres entrenadors, per pagar arbitratges, per fer alguna despesa de material esportiu.